format del Pic de Gralles durant aquests 27 anys és un format que ha anat canviant. I aquest any hi ha la novetat del vot popular. Ja sabeu que són 5 grups, tocaran 3 temes lliures i un tema obligatori, que més endavant ja us explicaré. I aquí és el vot popular. Aquest tema obligatori, el públic que està davant rebrà unes cartolines que van numerades de l'1 al 5. No cada cartolina va, no són 5 cartolines de l'1 al 5, sinó que cada cartolina porta números de l'1 al 5. No és una puntuació. És X de Granollers! Hola. Bona nit, Granollers. L'espectacle és a punt de començar. Però no us demanarem que apagueu els mòbils, sinó tot el contrari. Feu fotos, vídeos, i gaudiu d'aquest espectacle musical on les gralles, els tabals i les caixes en seran els protagonistes. Som els engrallats, els músics de la colla castellera de la ciutat, els Xics. I com a guanyadors de Pique de Gralles de l'any passat, estem aquí per oferir-vos un concert farcit de peces molt diverses, tradicionals, modernes, reivindicatives i fins i tot per a poder ballar. Diuen que la música és color, festa i alegria. Tot això ho trobarem en el circ, la primera peça que tocarem per tots vosaltres. Interpretades en cercaviles i trobades de grallers. Per tots vosaltres, el pas doble Dolors d'Amunt. Només a la vora possible.
Que surti la mama.